So today we are talking about portfolios. Avui parlarem del portafoli. Hi ha dues maneres de fer-ho, d'acord? Jo us puc explicar coses, us explico instruccions, us dono punts de vista d'una cosa que de fet no és ciència, no hi ha ciència, ni fórmula, ni recepta del que és el portafoli perfecte, ni molt menys, però hi ha alguns conceptes, unes fites, uns estàndards i uns criteris bàsics que podem compartir. Podríem fer això, o podríem començar amb les vostres preguntes directament, que també és una manera de fer-ho més interactiu i de parlar juntament sobre el portafoli. Quants il·lustradors infantils tenim a la sala? Infantils, mans amunt, només infantils. Val. Només il·lustració editorial o revistes, il·lustració per a adults, aquest camp qui el cobreix? I una mescla, una mica de tot? Molt bé. No, perfecte, em va perfecte, saber una mica qui sou. Quines són les principals dificultats a l'hora de confegir el vostre portafoli? Comencem amb les vostres necessitats. Què penseu vosaltres? Mostrar la meva obra personal. Què vols dir? No et sents còmode mostrant la teva obra personal o el confegir el teu portafoli? Jo crec que és arriscat, No sé, mostrar la meva obra personal. Potser, penso, és millor mostrar només la feina oficial. No sé si m'explico. No sé per què, Potser perquè la meva obra personal és més lliure, més experimental. No sé, potser és aquest el motiu. Doncs gràcies, bon apunt. Què et penses que és el més difícil? Doncs triar la millor il·lustració, les millors, i una mica fer la composició per fer-ne un portafoli. Jo penso que la part pitjor és que hi hagi un equilibri, és a dir, com trobo un equilibri entre els encàrrecs i la meva obra personal, no? Què hi poso al portafoli, en quina proporció. La llargada, per mi, quantes il·lustracions? 10, 20, menys, més? Quantes, exactament? Gràcies. Quina informació és necessària? Això és el que em costa més. Moltíssimes gràcies. Qui més? Jo estic d'acord amb el que deien els companys i les companyes. En el meu cas, el que em resulta difícil és intentar endevinar què vol el client potencial. Això és el que a mi em fa una mica dubtar. Se sent bé la traducció? Se sent bé? Gràcies. Més comentaris. És que és un drama. No, estem com fent teatre, aquí. Jo tinc dificultats de vegades a l'hora de compartir un estil coherent, perquè hi ha alguns encàrrecs que requereixen un estil peculiar, una altra feina comercial pot requerir un altre estil, i a mi m'agrada fer-ne dos d'estils i, no sé, no és fàcil. Molt bé. Què fem? Un per un? D'aquests punts que ens heu comentat, anem a intentar explicar com abordar-los. El primer que direm sobre el portafoli és que portafoli equival a solitud, soledat. És una cosa que tu et planteges en soledat, en la teva privadesa, en el teu entorn privat, i es tracta de, no sé, retallar més que no pas afegir. Crear un portafoli va de restar i no de sumar, anar traient coses i no posar-ne. I és una autoanàlisi la que has de fer per crear el teu portafoli. I portafoli, a més, és una paraula que s'ha de fer servir en plural. No hi ha un sol portafoli. No, és una paraula que és plural, és un concepte plural. Aquesta és la clau, entendre la diferència entre l'arxiu d'imatges que pugueu tenir i el vostre portafoli. Cadascun de vosaltres té un arxiu d'imatges amb totes les vostres il·lustracions publicades, no publicades, encàrrecs personals, creacions vostres, i això
és el que és el vostre arxiu. I a partir d'aquest arxiu, cada vegada que us voleu acostar a un client, li doneu forma i creeu un portafoli ad hoc, seleccioneu algunes il·lustracions i les adapteu i feu una cosa a mida en base a les necessitats, en base a les peticions, als desitjos del vostre client d'aquell moment. Això és el principal. I a partir d'aquí podem anar responent a totes aquestes preguntes que heu fet. Podríem començar, si us sembla, en primer lloc, responent a quina és la tasca del portafoli com a eina de comunicació. Per què serveix el portafoli? Quin és el propòsit del portafoli? Què ha d'aconseguir un portafoli? Quina és la missió? Com a eina de comunicació, em plantejo, no ho penseu en tant que objecte. Penseu com a dispositiu, com a eina, com a instrument que ha de fer una feina, que ha de fer una missió, com tot objecte de comunicació, els definim per les accions que fan, no només pel que fan, no? Pel que és. Sí, pot ser en paper, pot ser digital, això seria el portafoli com a objecte, però semiòticament parlant és una eina que fa una acció. I l'acció quina és? Doncs parlar per vosaltres. Parla per boca vostra, és la vostra veu, us personifica, sobretot si l'envieu per e-mail, no de cara a cara en una reunió presencial. És vosaltres, la vostra veu, el vostre estàndard professional, és la vostra llar. Esteu convidant algú a casa, li esteu obrint a algú la porta de casa vostra, compartint el vostre portafoli. I si comencem amb aquesta metàfora, podem anar responent tots els vostres dubtes. Un portafoli parla per nosaltres, en nom nostre. És una eina de comunicació professional. I és una eina que ha d'obrir moltes portes. Ens ha d'obrir moltes portes i, per tant, ha de ser flexible, aquesta eina. I ha de parlar per si sola. És un llibre, un portafoli. Hi ha d'haver una narrativa. La història que explica aquest llibre és la nostra, la de cadascú de vosaltres. I com tota història, necessitem un començament, un nus i un desenllaç, sí? Té sentit això que estic dient? L'obra personal, deien, no? Si compartir l'obra de creació personal o no, o fins a quin punt. Jo crec que podem fer servir la metàfora de la piràmide, el triangle de la informació. A dalt de tot, al començament, hi hauria d'haver la informació més important. Per exemple, jo em dirigeixo a una editorial, a una revista, per exemple. Mostraré, doncs, en aquest cas, les il·lustracions que, penso jo, li poden encaixar més a aquell editor. I l'obra personal serà el que parli més de mi, fins i tot fora d'aquell camp o fora d'aquell interès concret d'aquell editor. Això ho posaria cap al final. Jo diria, per exemple, mira, jo penso que això t'agradarà, però jo sóc això també. D'acord? Que això és el que expliquem, però no et faré perdre el temps. Aquest és el missatge. Buscant i mirant coses que no t'interessa, anar passant imatges que no t'interesses, perquè aquí estem treballant, tant tu com jo. Per tant, no t'intento vendre la meva creativitat, sinó que t'ofereixo una solució de comunicació com a il·lustrador. Tu, editor, estàs al teu despatx, estàs molt enfeinat, jo també, al meu estudi, anem directes al gra. I si t'impressiona el que t'ofereixo com a solució de comunicació, perquè el que el client ens dona és un problema, oi? Problema vull dir un text, una història, un briefing, un llibre, una coberta. Aquest és el problema de la comunicació. I l'editor ens demana que ho resolguem d'una manera visual. Si tu comences el teu portafoli amb una cosa que no li diu res a l'editor, li estàs afegint un problema, no li estàs donant una solució visual.
i hem d'esperar, en aquest cas, que la vostra obra personal sigui tan atractiva per l'editor que està fullejant, que està mirant el vostre portafoli en un dia que té atrafegat a l'oficina per voler seguir fins al final mirant el que li proposeu i que estigui convençut que li resoldreu les seves necessitats. D'acord? Quantes il·lustracions, preguntàveu? Aquesta és la qüestió, el gran misteri del món mundial. Quantes il·lustracions hi ha d'haver al portafoli? 20? Quants dirien 20? Va, mans amunt, els que votaríeu 20. Mira, jo us diré que 15 n'hi ha prou, jo penso. Unes 15 és suficient. No és una llei, això no està gravat sobre pedra, no és ciència exacta, 16 estaria bé, 17 estaria bé, 14 estaria bé. Sí, n'hi ha prou per mostrar què. El que heu de mostrar, perquè penseu-hi en això un moment. Vosaltres sou el director d'art, esteu al vostre despatx, treballeu, hi ha un diari que ha de sortir imprès a l'endemà o publicat, o uns llibres il·lustrats, el que sigui, que s'han d'acabar, i teniu molta feina. Ara em poso en el paper del client i, clar, anar rebent e-mails amb un portafoli, doncs és feina, evidentment, que s'ha d'anar consultant. Esteu allà, esteu treballant, us entra un e-mail amb un portafoli. Esborrar, no? Diuen per aquí o a l'espam. Tinc temps o no? Hi dedico temps a aquest correu o no? Ai, no sé, és que estic ja, en fi, aclaparat, però bé, hi faré una ullada, em dic a mi mateix. I faig una ullada i què hi trobo? Què hi vull trobar? Què necessito trobar-hi? Coherència, consistència, això és el més important. Si hi ha més d'un estil, ho podeu mostrar, però ho heu de mostrar d'una manera... Més de 2 estils, per exemple, ja no és tan fàcil de gestionar, penso, us hauríeu de decantar. Però bé, suposem que teniu 2 estils. Hi ha d'haver coherència, també. I què vull dir quan dic coherència? De què va la coherència? Penseu en les vostres il·lustracions, els vostres dibuixos, coherència. Això el que pretén és dir a algú, si tu el que necessites fer és una coberta il·lustrada, doncs te n'ensenyaré 10 cobertes. I mostres així que el teu alfabet visual, el teu llenguatge visual es pot repetir i que no et va sortir una cosa bé. A la primera vegada es passa que dibuixes una cosa i et surt meravellós. I fins i tot no saps ni per què ni com pot ser que m'hagi quedat tan bé, però mira, ha sonat la flauta. No, tu has de demostrar que pots repetir i que et pot sortir el mateix resultat 10 vegades. Això és la coherència i la consistència. Si tinc 2 estils, he de demostrar que sóc capaç de fer-ho això i que el meu llenguatge visual és el meu alfabet. Hi ha una paraula que a Milà està prohibida, per exemple, i els meus alumnes m'ho diuen, que és estil. Està prohibit parlar d'estil a la nostra escola. Els que comencen a vegades ho malinterpreten, el que vol dir estil. Diuen estil i diuen estil, l'única manera que sé de dibuixar això és això, en aquest estil. No, això és peresa, això és ser un mandrós, perquè estil és triar una cosa conscientment. Tu l'estil l'aconsegueixes, el tries, és una elecció i a més això es manté a la superfície de les vostres il·lustracions, perquè l'estil va canviant amb l'experiència que adquirim, amb la vida, amb les referències. Anem a una exposició i quan sortim d'una exposició sortim diferent, perquè ens ha influït, ens ha tocat, ens ha emocionat, ens ha impressionat el que hem vist, alguna cosa del que hem vist. Per tant, estil és un mitjà, i un mitjà que canvia. Si penseu en il·lustradors famosos, amb una carrera duradora, 45 anys de carrera, han anat canviant d'estil. Si mireu un catàleg d'aquell artista, veureu que ha anat canviant. Però alhora també podeu veure que l'essència hi és la mateixa. Podem entendre qui són, encara que en una època hagin fet aquarel·la, o després digital, o després hagin fet un altre estil.
l'essència és la seva. I què és el que es queda? Què és el que dona aquesta coherència? Que és l'espina dorsal del nostre portafoli? No és l'estil, la paraula no és estil. Hi ha una altra manera. Volies dir alguna cosa? No? Què és el que es manté? Necessitem una altra metàfora. Hem de sortir del món de la il·lustració i anar-nos a una altra... a les lletres. La lletra helvètica, per exemple, les tipus de lletres, les fonts. Tenim la normal, la cursiva, la negreta, oi? Compacta, no compacta. Heu de crear la vostra pròpia font helvètica i un cop teniu l'helvètica ja decidireu si feu cursiva o semicursiva o negreta o no, o doble ratlla. Però jo he d'entendre que aquella font, sempre és helvètica, no? De principi a final. I aquesta és l'exploració que heu de fer com a il·lustradors. Heu d'ampliar el vostre llenguatge visual, el vostre alfabet visual, de manera que arreu pugueu expressar la realitat del món i llavors decidir, segons el vostre gust, segons la vostra elecció, l'estil amb què dibuixareu aquella font. Però és la vostra font. La meva es diu Giacomo i decidiré si llavors la poso en cursiva o no. Però el tipus de lletra és el meu i per això l'estil deia que és una tria, que és una elecció. A això em refereixo quan dic coherència i és la màxima coherència que es pot aconseguir creant un portafoli i, bé, essent un il·lustrador en general. Tornem al que dèiem. El director d'arts està al seu despatx i rep el vostre correu. Què hi diu en aquest correu? És el primer e-mail que envieu a un director artístic perquè voleu treballar amb aquest concretament, amb Toro Rojo, Joventut, El Paso, qui ho sigui, Li envieu un correu a Ariadna Squiloni, per exemple, que és amabilíssima, i penseu, segur que, en fi, que es mira el meu portafoli, ja sé que té molta feina, perquè ella ho fa tot, és com la dona orquestra, perquè ho fa tot, en aquella editorial. Doncs bé, què hi diu en aquest correu? Què hi escriviu? Esteu escrivint a El Paso Il·lustrador. Doncs qui som i què busquem? Però quantes línies? Poques. Quantes? Poques. 10? Oh! 10? No sé, una coseta així, no? Fa amb els dits, però depèn del tamany de la lletra i pots posar molta lletra, perquè pots posar hola amb lletres enormes. No, soc la Fiorella, visc a Barcelona, soc il·lustradora i crec que el meu estil podria encaixar... No, prou, ja, perquè tu t'acostes amb ells. Aprecio el temps que em dedicarà i aquí està el meu portafoli. Com es diu l'arxiu, el PDF del portafoli que li adjunteu? Pot ser un PDF molt lleugeret amb 3 il·lustracions i llavors un enllaç a la vostra web, una opció, o adjuntar-li un PDF amb tot el portafoli. Quin nom li poseu a aquest PDF? El vostre nom. Exacte. No és una tonteria, això que estic preguntant, perquè jo he rebut milers de portafolis que es posa portafoli.pdf, portfolio.pdf. Què és això? Això és un error enorme, perquè fins i tot si el director artístic en aquell moment, l'Ariadna, per exemple, que avui com que l'he de veure, em disculparé perquè no paro d'esmentar-la, pobra, l'Ariadna, per exemple, ella treballa i no té temps de mirar a fons el portafoli, però té una carpeta on ella hi va guardant tots els nous portafolis que rep. I el vostre nom allà hi queda, és un catàleg, ja és una etiqueta, no es dirà portafoli.pdf.
I és això, hola, soc tal, soc de tal lloc, soc il·lustradora, m'encanta la feina que fas, o m'ha encantat l'últim llibre, o m'encanta la teva editorial. Per què heu de fer amb aquest agraïment? No? O he visitat la fira la setmana passada i va ser fantàstica, i t'envio això. Per què comencem i obrim així el correu? No es tracta només de ser educat i ser amable de manera falsa. És una estratègia, perquè tu t'estàs acostant a una persona desconeguda, d'acord? L'Ariadna no et coneix i tu la coneixes de nom, segurament, oi? És una cita a cegues, és una cita a cegues. I hem de fer que sigui un entorn càlid. Si tu li dius, m'encanta la teva obra, m'encanta la teva feina, m'encanta el teu darrer llibre, ja estàs dient, tenim alguna cosa en comú. I aquest moment tan fred d'acostar-se a una persona que no coneixes per correu electrònic, l'escalfes una mica, el fas més càlid. I quina il·lustració seria la que va primer en el vostre portafoli? No sé qui ha dit que no sabia com distingir, no? Com triar les il·lustracions que hi posaré. Com es fa això, aquesta tria, aquesta selecció? Teniu alguna estratègia, vosaltres, que feu servir? O dieu fins aquí? Sabeu? O els ensenyeu a amics quan heu acabat el portafoli per tenir una opinió? Podria funcionar. Però és que realment ningú us pot dir sí, està bé aquest portafoli. Això heu de ser vosaltres. Si teniu confiança i aquella il·lustració creieu que hi ha d'anar, doncs endavant. Si no necessiteu paraules per expressar i explicar aquella il·lustració, està bé. I això és la norma general per tot el portafoli. Si mostrant el portafoli tu creus que sense dir res ja n'hi ha prou, aquell portafoli és perfecte perquè parla per si sol. Si en canvi al mostrar el portafoli creus que l'has d'anar explicant, tens necessitat d'aclarir coses, llavors aquell portafoli no està acabat, no el doneu per acabat. Quan el mostreu, per exemple, cara a cara, tu et poses allà davant i somrius. I és el director artístic, l'editor, que farà preguntes si de cas. Per què? Intentem entendre per què. No vull donar-vos aquí els 10 manaments. No és això. Jo vull que tots junts intentem trobar una manera d'entendre per què ho fem d'aquesta manera. Per què hem de callar quan donem un portafoli, si estem cara a cara amb la persona. Per què hem de callar? Perquè ells estan mirant. I és difícil fer dues coses alhora. Els homes, ni t'explico, les dones ho feu millor, però les dones no se'ns dona tan bé. Per tant, si algú està mirant-se el vostre portafoli, està totalment concentrat en allò que està fent. I si tu parles, el distreus la persona i li dones més context en un altre canal d'entrada, que la persona miri al seu ritme i ja preguntarà si té preguntes, d'acord? Poses els clients amb els quals has treballat? Sí, ja ho repassarem, sí, però sí, inclòs informació. Després ho comentem. Hem dit unes 15 il·lustracions, que hi hagi coherència. Ara preguntaves tu si hi ha d'haver un peu d'imatge, no? Quin text hi posem? Per què hem de compartir amb quins clients hem treballat? Per què penseu que és important que hi surti aquell nom? Perquè se'n refin. Sí, el sector del llibre és molt petitó. Per tant, l'Ariadna Squiloni, de A Buen Paso, està mirant el vostre portafoli que li heu enviat en PDF i veu que heu treballat amb Penguin o amb qui sigui. I ella coneix la directora o director artístic de Penguin. I l'Ariadna voldria treballar amb vosaltres i va
bé, se li va despertant l'interès en el vostre portafoli perquè té un projecte d'un llibre allà sobre la taula que necessita un il·lustrador i sembla que sou un bon encaix. Què fa l'Ariadna? Agafa el telèfon i truca a la seva amiga o amic a Penguin dient: «Ei, tu has treballat amb la Patosa, oi? Ah, sí, és maquíssima». O potser dirà: «Uf, ni se t'acudeixi, mai més treballaré amb ella». Per això és important, no es tracta de fardar, no? No, és donar-li al client un camí més curt, oi? Perquè, com dic, estem en una cita a cegues, totalment cita a cegues. Els textos a peu d'il·lustració. A veure, estem compartint en un portafoli imatges, no es tracta de posar allà una llegenda de 15 línies, no. Editor, títol, si voleu, any. Poc més, res més, no gaire més. A la línia del que anaves comentant, Giacomo, i si tens una obra personal, suposem que tu has fet per mostrar el teu estil però no s'ha publicat mai, llavors és contraproduent posar-ho o què fem? I pots posar obra no publicada, simplement posa-ho, escriu projecte personal, ja està, només dient projecte personal ja s'entén. De vegades això m'ha passat a mi, per donar xifres, a Bolònia, en aquest corner que tenim per la supervivència de l'il·lustrador, el març passat vam revisar 2.315 portafolis, perquè tingueu una idea. És a dir, amb això què vinc a dir? Que tot és estadística i la tendència és general. Hi ha gent que fa, per exemple, ha fet una coberta d'un llibre per un editor i posen el logo, encara que no s'hagi publicat encara, perquè s'ha de fer la maqueta de la portada encara, però ja està aprovada, no? I això és una mica, en fi, fa una mica de cosa perquè el director artístic et diu: «Ah, tu has publicat, has treballat amb tal», i dius: «No, és un projecte personal», però bé, has posat el logo, que a més això va contra la llei, no, això és l'única cosa que has d'anar amb compte, a evitar-la, és a dir, que quedi molt clar si és un projecte personal o si no ho és. Si tu estàs començant, ets novell i vols fer cobertes de llibres, però no t'han publicat mai, està clar que has de dibuixar tu sol, tries 5 llibres, els que vulguis, i fas la teva proposta de portada, i allò ho titules projecte personal, portada per Moby Dick, què sé jo. El més important és que quedi clar, no hi pots posar allà un segell, encara que després allò hagi tirat endavant, no, si no està publicat ha de quedar clar que allò no està publicat. I els projectes amb un acord de confidencialitat, si tu has firmat un NDA, què fas? Això ho pots posar en el portafoli si hi ha un contracte de confidencialitat signat? Ostres, bona pregunta i molt habitual, a més. Gràcies. Sí, un acord de confidencialitat, preguntes. Jo no és necessari, diria, i no sóc jo només que ho penso. És diferent si tu presentes tot un projecte d'un llibre, tot l'storyboard, tot. Bé, en aquest cas potser, però no és tan habitual tenir aquesta situació en què els editors roben idees. No és necessari firmar un acord de confidencialitat. Parlava de si inclòs una cosa que no està publicada i fer signar una confidencialitat. No cal. Dèiem que el portafoli és la nostra història, és la història que ens presenta. Si tenim, per exemple, algunes il·lustracions que són molt fosques o que el tema es fa dur,
d'empassar, no sé, alguna il·lustració per una revista sobre un tema difícil, què sé jo, drogues o la pobresa al món, se m'acut, abusos, què sé jo. I tens altres il·lustracions que van de les estacions de l'any, què sé jo. Què hi hem de posar entremig? Una pàgina en blanc, exacte, una transició, el que sigui. Poseu-vos a la pell de l'altre, la persona que està examinant el vostre portafoli. Tu m'has d'ajudar a mi a passar pàgina, val, reset, ment en blanc, deixo aquest ambient tan fosc que m'has ensenyat fins ara i ara canviem. No passa res, poseu-hi una pàgina en blanc al mig, amb un petit gràfic, si voleu, amb el vostre nom, el vostre petit logo per personalitzar-ho, això sí, però que entengueu per què és important a vegades posar-hi una pàgina en blanc, perquè això dona ritme. Està molt bé que ho diguis, això, perquè de vegades jo tinc dubtes quan he de separar dos tipus d'obres i al mig i has de posar una transició, però a vegades penses, val, però què hi poso? Potser estic afegint, li estic donant massa feina, no?, a l'altra persona i dius, doncs va, què hi poso aquí? No, no és feina extra. Penseu en la música, una partitura de música clàssica, a vegades està escrit silenci, però aquest silenci no és silenci, és l'espai necessari per poder escoltar la música. La pàgina en blanc ens dona l'espai visual per veure i absorbir les vostres il·lustracions. No és un buit, no és un no res, no està buit allò. És molt important des del punt de vista de la comunicació per donar als ulls espai. Dèiem, text, ritme, pàgines en blanc i pàgines amb la biografia que aniria al final. Hi ha qui ho posa al principi, a mi m'agrada més al final, la vostra biografia, però això ja va a gustos, com vosaltres vulgueu. Per què? A veure, quin és l'element més important a la pàgina amb la vostra biografia? Igual s'aplica a la pàgina web, les dades de contacte, però quines dades de contacte? El mail? I el mòbil, el telèfon mòbil, el poseu? Sí o no? Sí? Sí, diuen per aquí. Algú no el posa, el mòbil? No? És que no hi ha norma escrita. Si us sentiu còmodes, doncs que us truqui un desconegut en qualsevol moment, a qualsevol hora i en qualsevol llengua, doncs si no us fa res, endavant. Si no ho voleu, no el poseu. És que és casa vostra, us heu de sentir còmodes, el vostre portafoli s'ha d'adaptar a la vostra conducta. No podeu viure amb por ai, em trucaran un desconegut, qui és? Si no us agrada aquesta idea, doncs fora. L'email ja funciona. Les xarxes socials sí, si esteu a sobre, i si les feu servir, i si ho feu servir només des del punt de vista professional, contingut professional, el personal a part. Si no, amb un correu electrònic n'hi ha prou com a dada de contacte. Val, contacte, què més? A la biografia, penseu en la idea que és una cita cegues. Cites cegues, què li dic? Què necessita saber? Una foto de la cara o un retrat. O si no us agrada fer un autorretrat, que us el faci un amic, una amiga, il·lustrador, il·lustradora. Potser podríeu intercanviar, fins i tot, és una bona idea, i així compartiu un dibuix d'un amic, un company, un col·lega que us agrada com dibuixa. Però per què la imatge de la cara? Perquè aquesta cita cegues sigui més càlida, no tan freda. Pensem en l'Ariadna Schiloni, que ha mirat el vostre portafoli, li agrada molt, pensa que sou fantàstics i ja té allà sobre la taula un projecte orfe que necessita il·lustrador. Ella pensa, val, aquí tinc un bon il·lustrador que és bo o bona, però serà
bona o persona, clar, bon il·lustrador, però bona persona també, perquè si tu treballes en un projecte d'un llibre, això pot ser un any, feina d'un any, i d'intercanvis i anades i vingudes, feedback, direcció artística, canvis que es van incorporant, la negociació, els diners. Per tant, la segona pregunta que ella es farà és bona, aquesta persona, m'agrada, però hi ha 2.000 bons il·lustradors també al món. No n'hi ha prou de ser bon il·lustrador, s'ha de ser bon professional, algú que és capaç d'escoltar el director artístic, algú que compleix amb els terminis, i pot passar, evidentment, que pot passar que una vegada entreguis una cosa tard, pel que sigui. Doncs sigueu honestos, sigueu sincers i una setmana abans dieu, mira, no arribo, no puc, no podré arribar a la data, al termini, i et proposo tal dia. No sé si et va bé. Això passa. Si estàs fent un llibre no és tant problema. Si estàs treballant amb diaris, clar, aquí ja la cosa se'ns complica, és una altra història. Però si tu vols treballar en diaris, amb il·lustració editorial, i jo ensenyo en els alumnes, no? Els terminis de 6 hores del New York Times, no? Que tens 6 hores des de que et fan l'encàrrec fins que l'has d'entregar. Terror, terror. Doncs ser il·lustrador és un estil de vida si treballes pel sector diaris, premsa, no és un estil de vida artístic. Coneixeu a Pablo Marco? Sí, no? Pablo és el meu preferit. Il·lustrador editorial meravellós. Crec que no hi ha ningú que tingui el mateix impacte, el mateix efecte, que sigui tan net i que té aquesta manera de treballar en negre, sense colors, amb línia, aquell traç que té. I és molt ràpid, a més, treballa amb uns terminis molt marcats i molt curts. I ell rep l'encàrrec, jo ho he vist, és que ho he vist amb els meus propis ulls, rep l'encàrrec, suposa... I té un dia. La primera cosa que fa és se'n va a nedar. Rep l'encàrrec i se'n va a nedar. Se'l llegeix i es fot a l'aigua. I la il·lustració la té al cap. L'encàrrec el té al cap, em diu ell, però si és que em poso a treballar de seguida i intento buscar la idea, no em surt, me'n vaig a nedar, torno, dino, siesta. Sí, fa la migdiada, i jo al·lucinava, I dic, pues que et queda una hora per entregar. I llavors veus que agafa, s'hi posa, pim-pam-pum, enviar. Va, això és màgia pura, però és la seva disciplina i ho fa cada dia, és la seva metodologia, m'ho explicava ell mateix, en Pablo Marcos, i cada dia es passa una hora dibuixant en un llibre d'esbossos que té al parc, s'asseu en un banc a dibuixar perquè sí, per amor a l'art, justament, i ho va guardant. En té com 3.000 de llibres d'esbossos, un arxiu immens, i ho fa servir com a referència quan té algun dubte, quan està estancat. Si voleu dedicar-vos a la il·lustració editorial, és un estil de vida, però necessites molta disciplina i molta estratègia per sobreviure. Sí? Però si necessites més temps, demana-ho, però sigues clar, sigues transparent, comunica-ho. Bé, vaig repassant les diapositives, però la majoria de coses ja les hem esmentat. Hi ha un altre error que es comet sovint, és posar il·lustracions antigues. Quan algú m'ensenya un portafoli, veig una il·lustració i li dic, oh, m'encanta! I em contesten, bueno, a mi ja no m'agrada. Home, com vol... A veure, i llavors per què m'ensenyes? Per què em fas perdre el temps? Jo no sóc editor, és a dir, jo el que solc fer, quan reviso portafolis, jo el que faig és donar feedback, jo com a Giacomo, però per què, si sóc editor, posar-me a la pell d'un editor, per què em fas perdre el temps? M'ensenyes una cosa que ja no t'agrada, que ja no vols dibuixar el mateix, per què, nassos, m'ho ensenyes? Tu m'has de resoldre un problema i me n'acabes de crear un de nou, val? D'acord? Idioma.
alguna cosa en anglès hi ha de ser. Si voleu entrar al mercat francès, també alguna cosa en francès us ho valoraran, Mida, de quina mida? A veure, si us plau, si esteu mostrant un portafoli a la tradicional, en paper ha de ser en A4, mida A4, suficient. Per què? Pensem en l'entorn d'una fira del llibre. Una cosa més que se m'oblidava, parlant de fires del llibre. No hi ha pitjor situació justament que una fira del llibre per anar a ensenyar el teu portafoli. Per què? Si veniu a Bolònia, veureu que hi ha aquelles legions de cues, de portafoli, tothom vol fer revisió de portafoli, però no és el millor moment, no és la millor ocasió. Intenteu posar-vos a la pell del client. Jo soc editor, me'n vaig a Itàlia, m'hi passaré una setmana, me'n vaig a la Fira del Llibre de Bolònia, que és B2B, és business to business, és per professionals. Quin és el negoci? La venda i compra de drets. Es ven, sí, els drets d'autor. Jo tinc un llibre en espanyol i sóc un editor espanyol i una editorial italiana em compra els drets per publicar-lo en italià a Itàlia. Això hi vaig. Jo sóc editor, m'hi passo una setmana a Bolònia, som 4 al nostre stand durant una setmana. Suposem que he pagat l'estand, l'he llogat, porto tots els llibres, m'he de pagar l'allotjament, a Bolònia em gasto, 20.000 euros. 20.000 per un estand que fa el que fa aquest escenari. L'objectiu principal de l'editor és tornar havent recuperat aquells diners i no serà perquè us conegui a vosaltres així, perquè sí, com a il·lustradors. No és cap secret i allà s'hi va a fer negoci, però si ho saps, llavors pots entendre per què no estan tan disposats a revisar portafolis o per què us donen com a molts 5 minuts. Doncs, repeteixo, estàs a la Fira del Llibre, estàs cansat perquè no dorms bé, perquè menges una merda de menjar, perquè no és fàcil menjar bé i hi ha un munt de soroll a la fira i fa una calor que et mors i a vegades et peles de fred. Per tant, suposem que no és l'entorn fabulós ni ideal per anar tu amb el teu portafoli, però es pot fer, d'acord? No dic que no es pugui fer. Una taula de la Fira del Llibre més o menys és a mida d'una tauleta de cafè per mostrar el teu portafoli. Si tu portes un elefant de portafoli, no funciona, no hi ha lloc físic per posar-lo i mirar-se'l. I és necessari, perquè a més allò serà un llibre, no? No pot ser gaire gran. Mida A4 és estupend. A3, si teniu projectes per un llibre, màxim. I les dimensions XL no impressionen, al revés, fan por. Quanta estona? 5-10 minuts. 10 minuts sobra per mostrar un portafoli. Tot això ja ho hem comentat. Ritme. Hem dit que hi ha d'haver una pàgina en blanc, si hi ha una transició per ajudar els ulls a canviar de tema. Com mostres un projecte per al llibre d'il·lustracions? Em refereixo cara a cara, davant de la persona, en una reunió presencial. Fas una maqueta, si tu tens un projecte per un llibre, fas una maqueta i li deixes, la dones o no? La deixes allà, la maqueta? No. No deixes la teva maqueta, la maqueta te la quedes tu perquè tu has passat allà molt de temps i t'has deixat diners i fins i tot l'editor, encara que hagi reaccionat bé, no te'n fiïs mai d'un sí en una fira del llibre, d'acord? Doncs què s'ha de fer?
dones un full de presentació, un full d'A4, amb la trama del llibre, informació sobre vosaltres, un parell d'il·lustracions i la targeta de visita. I llavors, quan tornes a casa, li envies tot el projecte en PDF a aquell editor. Quan? No el dia mateix que arribes a casa ni el dia següent. No, perquè què passa durant aquella setmana que l'editor s'ha passat a la Fira del Llibre? Que la carpeta d'entrada, la bústia d'entrada, en fi, augmenta i creix i creix i creix i tens com 200 e-mails per respondre quan tornes d'una Fira del Llibre de tota aquella setmana que t'has passat fora. Per tant, has d'esperar 10 dies com a mínim. Després de 10 dies ja pots enviar-li el teu PDF i potser tens opcions que sobrevisqui i que el trobin. Si no, anirà a la pila d'e-mails i que molts seran bastant més urgents. Focs que s'han de pagar, coses que s'han d'entregar, en fi, el que sigui. Us a la pell del client, ho repetiré una altra vegada. Un suggeriment, si mostreu un projecte d'un llibre il·lustrat en el qual vosaltres creieu, també val la pena que tingueu unes targetes de visita amb aquelles mateixes imatges, amb aquelles mateixes. Avui és fàcil, no?, imprimir-se 100 targetes, però si tu tens un projecte concret en el qual creus que triomfarà, creus que s'editarà, doncs li deixes tota la informació en aquells fulls, la teva targeta de visita i que gràficament allò vagi junt, que vagin emparellades aquelles imatges. El portafoli digital. A la vida real no el mostreu en el mòbil, mai de la vida. Això és terrorífic. Mai. Ensenyeu-lo des del mòbil. No, tablet, d'acord, un portàtil, d'acord, però el mòbil és molt poc professional, perquè alhora et van entrant notificacions, et van arribant whatsapps dels amics, en fi, un rotllo. Si vas amb un portàtil, tampoc te'n refis de la connexió internet de la fira, en aquell cas. Tingueu-ho en PDF, a la tauleta o al portàtil, però que es pugui obrir, que no heu d'entrar a internet, perquè si falla internet no el podreu ensenyar. I hi ha un últim tema que m'impressiona que no hagi sorgit, ningú ho ha dit, però és que ha sigut la pregunta d'aquest any i mig enrere. Me l'han fet dia sí, dia també. I la IA, que no us fa por, la intel·ligència artificial? Quants de vosaltres heu treballat amb intel·ligència artificial? Encara que sigui per jugar, per potinejar, sí? 1, 2 persones, 4, 5 persones. I això ho feu servir per la vostra obra com a part del procés de treball o per divertir-vos o per provar-ho? Jo ho he intentat fer servir pel meu procés creatiu, no sé, perquè em doni una plantilla, no?, si li poso uns prompts, però és que no em dona res útil. A vegades jo penso que sóc més ràpid jo sol, exacte, fer-ho a l'antiga, a la tradicional, vaig més ràpid. Per tant, és que no sé com fer-la servir, la intel·ligència artificial. I la teva experiència quina és? Jo volia experimentar, simplement, i veure què, perquè tothom en parla, oi? I volia saber què era, sí, justament. I ho he intentat de totes dues maneres, fent-hi prompts a veure què em donava i també per generar imatges directament. No amb les meves pròpies imatges, sinó amb imatges que a mi m'agraden. I el resultat era un xurro terrible. No m'ha agradat gens i no m'hi he sentit gens còmoda. Per tant, i la teva experiència quina ha estat? La meva experiència ha estat en Photoshop, simplement
pels fons, o afegir-hi una textura, cosa així. Res més. Torno al portafoli. Això serà important, Hem de dir en el portafolis si hem fet servir intel·ligència artificial. Jo tinc amics il·lustradors que ho fan servir per la part d'esbossos. És una col·laboració real, perquè ara mateix el resultat de la IA realment és terrible. És molt plàstic, molt fals, però és que tot això arribarà, és qüestió de temps. Jo penso que és important dir-ho, En el gran context de la il·lustració, Bolònia també s'estan plantejant què fer, si establir una categoria específica només per il·lustracions fetes amb IA, si fer-ho, si no fer-ho. No sé com acabarà la cosa, però és una cosa que en els propers 2 anys ens hi enfrontarem. No falta gaire, falta poc. I és veritat el que tu dius, és difícil entendre com s'ha de fer servir perquè la interfície és molt complicada, però jo recordo les primeres webs, fer una pàgina web, en fi, semblava que havies de ser astronauta, enginyer espacial per fer una web, i ara ma mare pot fer una web, si convé, no? Perquè les interfícies són més fàcils de fer servir i això passarà també amb la intel·ligència artificial, amb tots aquests softwares. Ens hem de preparar, però la manera és en col·laboració entre nosaltres i la IA, com a il·lustradors, evidentment. I evidentment hi ha hagut el tema de la infracció dels drets d'autor globalment. S'han violat els drets d'autor arreu del món. Això és un tema, és un problema. Però tots, com a espècie humana, hi hem contribuït. Hem aportat dades de les quals s'alimenta la IA, conscientment, inconscientment, més o menys, sabent-ho, i ja està fet, això. Això ja està fet. I jo crec que no hi haurà cap mena de compensació, Tota la gent, creadors, periodistes, gent que, bé, hem fet servir la seva feina, d'alguna manera s'ha fet servir la seva obra per alimentar la màquina i no se'ls ha compensat. Jo no crec que se'ls compensi, francament. No crec que això es recuperi, però la IA, penso jo, ens pot ajudar a estalviar una mica de temps. Ens pot fer com la feina més bruta i aquí el més important és què farem com a creatius que som amb aquest temps extra, perquè ho hem de fer servir per afegir en aquell resultat. Li hem de donar aquest toc humà, la nostra veu humana, la mà humana, per destil·lar el millor de nosaltres i perquè col·laborem amb la IA de manera que nosaltres, com a humans, hi afegim justament això, la part humana. Si ho fem així, sobreviurem. Si no, la IA ens substituirà a nosaltres, substituirà l'art. Si pensem en la producció de la il·lustració, que és de baixa qualitat, el que veiem a les notícies, clar, al final tot ho acabarà fent la IA perquè és més barat, perquè és més ràpid, si ho pensem des del punt de vista industrial, però les veus visuals, reals, humanes, perviuran si aprenem a col·laborar amb la intel·ligència artificial i afegir-hi aquest toc que no té la IA per si sola. Algú preguntava abans, jo no sé discernir si la il·lustració està ja preparada per ser afegida al portafoli o no. Aquesta destresa l'has de cultivar, perquè hi ha una cosa que la IA no pot fer, que és acabar. El toc final només pot ser humà. La persona sap quan allò està i ja està per entregar. Il·lustració acabada. La IA, ell, no sé com m'he de referir a la IA, la cosa, en fi, no pararia mai. La història interminable. Tu, com a ésser humà, és qui sap que allò s'ha acabat.
fins aquí, acabat. I això ho hem de cultivar. La part humana de la nostra creativitat l'hem d'alimentar i així sobreviurem, fins i tot davant d'aquesta revolució que ja tenim a sobre. Més preguntes? Se m'ha oblidat. Sí, jo tenia una pregunta sobre el portafoli digital. Com... Si tu fas també imatges en moviment, com les inclous? Amb un enllaç o com es comparteixes? Sí, penso que és millor, un enllaç o redirigir el client directament a la teva web, perquè, esclar, no se sap mai. Si tu tens molta confiança en la qualitat del vídeo, per exemple, i la persona que ho rebi, encara que tingui una mala connexió, un ordinador bellíssim, li funcionarà, d'acord, potser sí, però si no, via web, allà tu pots optimitzar-ho bé, la imatge, encara que facin servir un maquinari molt antic, ho podrà veure bé en moviment. Si tu ensenyes una tauleta davant d'ell, cara a cara, en directe, i el teu dispositiu funciona bé, llavors perfecte, no hi ha cap problema. Torno al principi de la xerrada, quan deies que un portafoli no és un arxiu d'imatges, però jo és que tinc un conflicte, perquè a mi em queda clar que si és digital, 3, 10, 15 imatges, parlaves de posar un vincle, no? Un enllaç cap a la web. Aquí és on tinc el dubte, perquè en un portafoli tu pots triar més o menys còmodament com et presentes davant d'aquell client en concret, però si tu li poses un link a què? Què li mostro o què no a la pàgina web? No sé si la pàgina web és la manera ideal. Clar, l'envio al meu arxiu d'imatges, li comparteixo tot, encara que faci còmics, animació... No, t'entenc, perfecte, sí, molt bona pregunta. Parlant de pàgines web, dues consideracions. La pàgina web és el teu arxiu? Sí, a això em referia quan deia arxiu d'imatges, però no és tampoc les escombraries, allà tot, pam! No, és un arxiu sí, però és un arxiu que s'ha seleccionat, hi ha hagut una selecció. En segon lloc, us recomano de debò tenir una pàgina web i no us fieu només d'Instagram o altres pàgines en xarxes. Per què no Instagram? Per què penseu que dic això? Perquè tu no ets l'amo. Instagram, Pinterest, si demà en Zuckerberg s'aixeca amb el dia i diu ara, mira, Instagram no s'hi pot penjar vermell, perquè no m'agrada el vermell i perquè m'he llevat així. Tu no manes ni a Instagram. Sí, pots posar-hi el link, sí, però tu tingues la teva pròpia pàgina web. Amb 15 euros per l'any en tens prou. Un parell de pàgines, tampoc no hi ha d'haver tanta cosa. És molt senzill. I aquesta és una mica l'arrel del teu arbre com a professional. Tu tens un correu electrònic, que no sigui un Gmail, el domini, clar, no sona molt professional, un correu que et vinculi amb la teva pàgina web. I si en Zuckerberg es torna boig d'un dia per l'altre, si tu pots publicar un e-book, doncs podràs publicar, i si vols publicar un cigarret, encara que a ell no li agradi, tu podràs il·lustrar el que tu vulguis, perquè no és en Zuckerberg que decidirà el que tu fas, i la teva moral i la teva ètica és teva, i no dependrà de la seva. I això no té preu, la teva web que sigui teva. Segon, sí, la teva web és el teu arxiu, el portafoli, tu selecciones el que li pot encaixar a aquell client, a aquell possible client. I a l'arxiu hi tens, com dic, a la web hi tens el teu arxiu, on allà hi ha més. Però tornem al que dèiem abans sobre el portafoli, ho dic igual aquí, referim-me a la pàgina web. Com fas la teva web? Com la crees? Jo sé que això és un tema polèmic a Barcelona, també a Milà, Estàs llogant el pis Airbnb? Tu t'estàs en un Airbnb. Al final, no hi ets quan arriba el convidat
i el convidat s'hi ha de passar una setmana en el teu pis de lloguer. Per tant, el cafè que hi estigui a la cuina i les tovalloles que se les trobi al bany i no al mig del sofà i els llençols al llit i no al balcó. M'explico? El mateix passa a la web, que tot sigui al seu lloc, que tot estigui clar, organitza-ho bé, no? Amb les etiquetes, il·lustració infantil, portades de llibres, il·lustració editorial, llibres de text, el que sigui. La pàgina web parla per boca vostra quan vosaltres no hi sou, igual que dèiem al portafoli. Feu la prova que un amic s'ho miri. És fàcil d'entendre? T'hi has mogut bé per la meva web? Li pregunta, s'entén tot? Està clar? Has trobat el que buscaves? Perquè tu no hi seràs quan aquella persona es miri la teva web. No hi seràs. I algú estarà navegant-hi. És com llogar el teu pis durant una setmana. Si vols deixar cafè pels convidats, doncs que se'l trobin allà on el buscaran. És sentit comú, I hi ha molts dissenys que pots fer servir, però que sigui raonable, fàcil de navegar i fàcil d'entendre. I a l'arxiu de la web, tot el que hi poseu, si és possible, que cada il·lustració tingui un enllaç. No? Un URL, una adreça URL per cada il·lustració. A dalt hi tenim una editora de Mondadori, una editorial potentíssima a Itàlia. I allà tenen un munt de segells. Potser s'està mirant la vostra web i veu una cosa que no li serveix a ella, però per una companya, la Cecília, que està fent l'altre taller, potser pensa en algú a qui li pot interessar i li pot enviar a un col·lega. Mira, que he vist. Durant el dinar em deies que buscaves un il·lustrador així o aixà. Doncs mira, aquesta persona et pot encaixar. D'acord? Ja estem? No hi ha més preguntes? Doncs moltíssimes gràcies.